ho havia de dir? SOS Costa Brava fa 5 anys. Aquella plataforma que va néixer per aixoplugar diverses entitats ecologistes en una petita sala de reunions a Pals, avui en fa 5. En aquells inicis semblava una quimera que gent amb lluites tan diverses aconseguissin posar-se d'acord per tirar endavant un projecte d'aquesta magnitud. Però ho vàrem aconseguir. I no només ho vàrem aconseguir, sinó que s'han assolit reptes que a ulls d'aquella gent semblaven impossibles. Gràcies al suport de milers de persones que s'han unit a la causa de SOS Costa Brava amb manifestacions, accions reivindicatives, assemblees i actes informatius i donatius, hem aconseguit fer canviar el rumb de la Costa Brava. Hem salvat 70 hectàrees a Aiguafreda de Begur, on volien construir 265 cases i 2 hotels. Hem aconseguit el pla director, que ha salvat 1.200 hectàrees de sòl a la Costa Brava i ha eliminat 15.000 nous habitatges. Hem aturat l'autopista de Blanes a Lloret pel seu impacte climàtic. Hem impulsat la creació del Conservatori del Litoral, que comprarà terrenys amenaçats de ser-hi construïts. Defensem més de 70 retalls de bosc i pinedes a tot el litoral, com la Farella de Llançà. Hem salvat Cala Morisca de Tossa després de 30 anys de lluita local. A Cadaqués hem aturat les obres de la Guarda i hem aconseguit en els jutjats que l'urbanització sigui declarada nul·la de ple dret. Hem salvat la riera de Molinets a Santa Cristina d'Aro. Hem evitat la construcció de 200 cases i un golf, protegint 60 hectàrees de natura. Hem fet anul·lar les 3 llicències d'obres del macroxalet del Golfet i aconseguir que es torni a avaluar l'impacte paisatgístic. Estem lluitant per defensar l'empedrera de Port d'Aro, per evitar una marina de 270 amarradors i 340 apartaments i un hotel. Però tot això ha d'empetitir davant dels èxits que ens ofereix el futur. Volem veure el Conservatori del Litoral comprant el seu primer espai a la Costa Brava. Volem Radio Liberty i la base Loran naturalitzats i valoritzats. Volem garantir protecció efectiva i inversions en tots els espais protegits terrestres i marins de la Costa Brava. Volem transformar la Pineda de Port d'Aro i la desembocadura del Ridaura en el gran pulmó natural de la badia més construïda del nostre litoral. Volem redreçar les polítiques urbanístiques perquè tinguin com a prioritat la rehabilitació urbana, l'accés a l'habitatge i no l'especulació i els pilotassos com a Sarriera Living. Volem una Costa Brava que sigui un orgull pel seu jovent i el lloc on fer la seva vida adulta. Volem recolzar tot el moviment ecologista català i contagiar la màxima de si lluites pots perdre, però si no lluites estàs perdut. Gràcies pel teu suport. SOS Costa Brava. Ni un pam més de ciment al nostre litoral.